Bueno, soc una persona, jo diria, complexa, com tot ser humà, amb les meves diferències. Potser podria dir que soc una persona, per una banda, diguem-ne, sincera, per altra banda, penso que soc molt racional, també sensible, honest, molt treballador, fidel a les persones i a les idees, potser, diguem-ne, també una mica somiador, potser soc molt realista, i bé, sobretot, espero sempre el futur, tot i que potser, diguem-ne, no prenc prou de passat. Home, de les amistats, el més important, la honestedat, la fidelitat, el bon humor, tenir amics divertits, i sobretot, diguem-ne, que en moments de dificultats puguis comptar amb ells. El benestar. Bé, benestar potser, diguem-ne, és trobar l'equilibri entre les emocions, entre, en fi, allò que ets tu mateix, diguem, i els demés, sentir que els teus, que estan al teu voltant, siguin feliços, el pensar que has fet les coses ben fetes, potser és això, buscar l'equilibri, el benestar és això. El tercer home, i potser va, digui un altre, Casablanca. La democràcia es diu sempre que és un sistema que, encara que sigui imperfecte, és el millor dels sistemes. Jo estic totalment d'acord. És un sistema que dona als individus més poder, se senten, diguem-ne, millor des del punt de vista jurídic, i avui per avui, si t'equivoques, al cap de 4 o 5 anys, doncs pots triar altra vegada. La pega no són, diguem-ne, els sistemes, són les persones que són les que fan els errors. Uns quants, Franco, Conde Duque d'Olivares, Felip IV, unes Felips dels Borbons, uns quants d'aquests. Després també de l'època moderna, més moderna, doncs, també Hitler, i jo diria que si recent és el Bush fill i l'Aznar. Bé, per mi un personatge important va ser Isabel I d'Anglaterra, que va fer front a Felip II i va crear l'imperi britànic, Churchill, també jo diria que Pau Claris, després Alexandre Magne, i també jo diria, avui en dia, deixem dir que un gran català universal, Vicenç Ferrer, i un gran estadista com Jordi Pujol. Home, després de les desgràcies, les guerres que han hagut al segle XX, que potser ha sigut el segle on molt més milions de persones, jo diria que la recerca de la pau, la lluita per la pau. Després també jo diria que el tema de la justícia global, mundial, per a tots. I jo donaria molt valor justament al voluntariat, les persones que ajuden al turisme, als demés, i penso que això és, lo que és la contrapartida a totes les altres històries. Home, el catalanisme per mi és un moviment, una acció per aconseguir defensar els valors, tradicions i cultura del nostre país, i algo que ha d'implicar que puguem arribar a aconseguir un nivell d'autogovern important, arribant, si cal, si el poble vol, a la independència, i que per aconseguir-ho hem de tenir una visió ampla, intentant aglutinar amb aquest catalanisme a tots aquells, diguem-ne, habitants del país nouvinguts, perquè si volem construir Catalunya ha de ser amb tots, però en qualsevol cas amb l'objectiu final de l'autogovern total.